Les afores volquen les poblacions afectades per la Dana. Una persona i diversos animals queden atrapats per l'aigua en la zona de la partida de Tavernes de la Valldigna. Les afores volquen les poblacions que han patit la tragèdia de la Dana. Encara compungits i impactats per la Dana que arrasava el dimarts la província de València, les afores s'ha volcat a portar el seu gra d'arena. Des de primera hora del matí s'han desenvolupat recollides d'aliments en diverses poblacions i molt especialment a Gandia. Gandia també ha posat a disposició de les poblacions afectades una grua, maquinària de neteja i des de nit agents de la policia local de Gandia treballen en la zona de forma voluntària per realitzar tot tipus de serveis. M'ha agraït molt la gent de la plantilla també, que sí que són d'ací de Gandia, que han decidit de manera voluntària i altruista anar-se'n a la situació de focos i de crisis per a tirar una mà, per a ajudar i per a estar allí també presents. Recordem que la línia ferroviària està tancada fins a nou avís i des del 112 es recomana no circular per la província per deixar lliure les carreteres als serveis sanitaris i de repartiment de béns. Cadena humana de solidaritat la que s'ha organitzat avui a Gandia. Roba d'abric, mantes, productes d'higiene personal, bolquers, inclús joguets. En coordinació amb la policia local, l'associació Alma de Acero oferia nit el seu local ubicat al Grau per recollir productes, roba i aliments que poder enviar cap a les zones afectades en València. He venit a traer mantes, edredones que tenia, ropa de niños, calzado que també tenia i comida, que era el que més pedia i el que se necessitava. Y todo lo que podamos ayudar, pues lo que podamos hacer, pues mira, bien está para todos. En només 3 hores ja es plantejaven com poder enviar tanta quantitat de productes només des d'este local. Veïnat de la ciutat i de la resta de municipis de la comarca s'han oferit inclús per aportar vehicles de transport grans. Pues que nos ha saturado, estamos, como podéis ver, todo lleno, ropa de adulto, ropa de abrigo, ropa de niño, productos de higiene personal, de limpieza, mucha agua que se necesita, comidas para animalitos, para perros, gatos, alimentos en general, de todo. Estamos muy, muy contentos, muy contentos. Es lo que hablábamos antes, que cuando Alma de Acero mueve un brazo, Gandia se vuelca. El mateix ocorria al retén de la policia local de Gandia, que també s'ha convertit en un punt de recollida, ja que s'han organitzat diversos al llarg de la ciutat. Fins i tot es produïen algunes coles de vehicles davant les instal·lacions policials de persones que portaven productes. Vora les 3 de la vesprada partia un comboi cap als municipis afectats en València. Els agents de la policia local han eixit amb un camió carregat de productes i aliments i han escoltat també a treballadors i treballadores dels serveis de neteja per ajudar en tot el que es puga. Tota una comarca amb voluntat d'ajudar i en la que fora on fora s'han repetit molt unes paraules. Estic ací per al que faça falta. Durant esta matinada, l'aigua desbordada del Xúquer ha arribat al terme de Tavernes de la Valldigna. La nit ha sigut llarga. Afortunadament, el canal de defensa està desaiguant molt bé i el canal Sant Pablo també. Tota l'aigua que ens ve per part de la partida és la que vegem ara, que està ja posant en perill la CV, la 603, al pas des del poble de Tavernes a la platja. Les pluges caigudes han deixat com a conseqüència un creixement important del cabal del riu Xúquer. El seu pas per Cullera ha obligat fins i tot a tallar carreteres i camins rurals. Al llarg de la nit, l'aigua ha anat passant cap al municipi Baller per la zona de la partida. A nit, sobre les 4:30 o 5 del matí, tingueren que vindre així per a traure a l'animal que teníem a la part de darrere, perquè l'aigua ja li arribava sobre el pit. I res, l'hem deixat a la part de dalt de l'entrada del saló i ara pues, han vingut des de Protecció Civil a tirar-nos una maneta, gràcies a ells hem pogut treure l'animalet i està a salt. Està salvat. Protecció Civil, policia local, voluntaris de Creu Roja, també el veïnat. Tot el municipi s'ha oferit per ajudar. Una solidaritat que ha aconseguit rescatar diversos animals i també un home, junt amb els seus gossos i gat, que havien quedat atrapats. Estava agitat i m'ha tocat el meu germà, que ací dins hi havia un home entre els gossos i gats que si podia col·laborar en la Zodiac, entrar a rescatar el xiquet en els gossos i m'alçat i m'han vingut corrents i res, hem entrat, hem rescatat.
tres gossos grans, un gat i hem eixit. El motor al final mos ha fallat, feia un any que el motor estava parat i que no ho moure i han tingut d'entrar per cadis a remo. Però bé. Situació complicada, però en la que afortunadament s'han pogut contar finals feliços. Avui és vespre de la festivitat de Tots Sants i, com és tradició, el cementeri s'ha omplert de visitants. L'Ajuntament de Gandia havia desplegat estos dies un dispositiu especial que, a més d'habilitar el cementeri, incluïa servei de policia local, protecció civil, Creu Roja i transport públic. A causa del temporal, les tasques d'habilitació han sigut complicades i fins i tot el cementeri va haver de tancar les seues portes fins a la vesprada d'ahir. Vamos a tope. Ahora pues mucho trabajo porque hacemos de todo. Hacemos mantenimiento, hacemos entierros, hacemos de todo y vamos a tope. Lo que pasa que claro, pues debido al temporal, pues el cementerio estaba hecho polvo y hemos tenido que limpiarlo, ponerlo en su sitio, dejarlo en condiciones para que la gente pueda venir y tener el cementerio en condiciones. Una altra de les parts implicades en la festivitat de Tots Sants són les floristeries. Durant una setmana han estat fent els preparatius per a lliurar els rams que tradicionalment es posen a les làpides per a demà, dia 1 de novembre. La campanya, la verdad, es que es dura. Es dura porque primero, bueno, pues una semana más o menos, porque primero llegan las flores, que es lo que la gente no ve, y hay que sacarlas de las cajas, limpiarlas, ponerlas en agua, llenar los cubos, que es una faena que de verdad yo invitaría a la gente a que vinieran a verlo porque es tela marinera. Y después ya empezamos a realizar jardineras. Bueno, empezamos, no, yo en mi caso yo empiezo, lo hago todo yo sola, porque yo no, en otras floristerías son más, yo soy yo sola. Y eso, y ya empiezo a hacer las jardineras hasta el día de hoy que se entregan todas. Frutas Amador y Opel y Citroën Alcodar Motors Gandía patrocinen els esports. La Dana, com no podia ser d'una altra forma, també afecta a l'esport a les Afors, i és que, degut a les dolentes tormentes que hem patit esta última setmana en la Comunitat Valenciana, les diferents federacions esportives, començant per la de futbol i continuant per la resta, han decidit ajornar tots els partits que es disputen este cap de setmana en les diferents jornades esportives de la Comunitat Valenciana. Començava, com deia, la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana, que ajornava tot el futbol depenent de l'ent autonòmic, des del futbol base a tot el futbol regional i seguint també per les competicions nacionals que depenen de la Federació Valenciana, com és la tercera ref i el juvenil nacional. Continuava també, per exemple, la pilota valenciana, que tenia este diumenge la final de la Copa de Raspall Professional al Trinquet de Bellreguard i que finalment es disputarà el proper 10 de novembre de nou al Trinquet de Bellreguard, però esta vegada per la vesprada. En el cas del bàsquet, ha sigut prou més laxa la nota de la Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana, que sols ajorna els partits que tenen lloc els dies de dol oficial, és a dir, dijous, divendres i dissabte. El que passa el diumenge encara no està del tot clar. Per la seva banda, la Federació Espanyola de Bàsquet sí que ha ajornat tots els partits que es disputen en la Comunitat Valenciana de totes les categories que depenen de l'ent nacional, però els partits dels equips de la Comunitat Valenciana que s'han de desplaçar fora, ahir no ha fet completament res, ha hagut de ser el Proinvent i Unix pel Bàsquet Gandia que arriben a un acord amb el Figo i Palma, el que ha decidit finalment poder ajornar el partit gràcies també a que el conjunt balear ha donat el vistiplau. La Federació Espanyola de Bàsquet ahir crec que no ha actuat com deuria, sinó que hauria d'haver ajornat tots els partits també dels equips que s'han de desplaçar des de la Comunitat Valenciana cap a fora. En general, federacions volcades en este dol que ajornen tots els partits i totes les jornades d'este cap de setmana. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.